Escolta, m'estàs caient molt bé. No, gràcies. No marxis. Però t'he de fer una pregunta, perquè hi va haver un dia que em vaig aixecar, crec que cap a 2:15 del Ai, me'n migdia. recordo quan et vas posar així. Em vaig despertar cap a 2:15 del migdia un dimecres, per exemple. Sí, era dimecres, sí. I de cop veig, hòstia, segueixo, no? Marc Casador, Story. Clico, Amb tota la il·lusió del món. amb tota la il·lusió. I dic, Amb la il·lusió d'un nen. Al final... Eres un nen. Que és el que sóc, al final. Sí, perquè no l'has perdut, tu. No he perdut, he de madurar encara. Sí que veus, sí que veus, Andreu. Clico i veig Ai. a tu Sí? i veig una bandera d'Espanya Sí? Home. i veig un cor. I el primer que penso és... El primer que penso, i aviam si m'ho pots Jo desmentir. tinc família a No, Espanya, no? calla un moment, home. No, Joan, però no jugues tu, no jugues tu. Per suavitzar. És aquesta persona que juga. I Tots han sigut espanyols. no, jo no. Jo no. Nosaltres sí. Jo no, jo soc de Girona. Un moment, la pregunta. Els seus amics no han callat en cap moment. En cap moment. No hi ha cap Sort que no persona té el allà micro. darrere que no tingui És TDA. increïble. No, Ni dislèxia, segurament. no, de veritat. Llavors, la pregunta. La pregunta. La que jo em vaig fer des del llit, des dels llençols. Aquesta story no l'ha fet Marc Casador. Algú li porta a les xarxes. És el que vaig pensar, perdona'm, No. Va aspirar molta gent després d'aquesta història, això és veritat. Què va passar aquí? No, a mi les xarxes me les porten, jo moltes vegades no penso les coses, però és veritat que quan a tu quan et crida a la selecció, quan et convoca a la selecció, és una cosa molt que et fa molta alegria. Tothom té les ganes d'anar allà a jugar amb la selecció, jugar partits contra altres països, i sobretot amb el somni d'arribar a jugar a un Mundial, una Eurocopa i guanyar-la com han fet ara fa poc. És que un Mundial només el pots jugar amb Espanya. De moment sí. I l'han jugat Puyol, Piqué... Tu no tens per què, i això no cal que digui res, però tu no és per què sentir-te espanyol per jugar amb la selecció espanyola. No. Ha de ser un Tens per silenci? què? Ha de ser un silenci. Tens per què? No, però per tant, un Si moment. a mi em tu no tens- truquessin ara A tu? de la selecció espanyola... De què? I aniries a jugar o no? Pim-pom. I aniries a jugar o no? Mira, la pregunta que t'està fent. I aniries a jugar o no? El primer de la fila, aniria. Sí. Si això em permetés enfrontar-me amb els millors de la meva disciplina i una mica de diners... Poderoso caballero. Que en aquest cas... Vull dir, no tinc Vale. cap problema. Però la pregunta tinc que cap torno a problema, fer. és una cosa que han fet Aquesta abans. story te la van fer. Et porten les Jo crec xarxes. que me la van penjar, sí. Te la van penjar. Me la van penjar. Pablo Torre. Pablo No, Torres? Pablo Torre no, dins de l'empresa de representants doncs hi ha una persona que s'encarrega d'això i... Com va això? I jo no, Doncs aquell dia no, aquesta persona crec que estava al carrer. entrenant. Aquesta persona que vagi al carrer. Jo aquella tarda estava entrenant i